Perdoneu, però no us passa que no us podeu concentrar quan comenceu a veure coses que no us agraden? Una taca a la paret, rajoles aixecades, mobles tacats, una porta que se suposa que havia de ser blanca i s'està quedant negra? El que us deia, així no hi ha qui es concentri. I per què us estic explicant tot això? Doncs perquè si com jo heu decidit fer obres a casa i heu de fer tràmits, no vull que us atabaleu com va passar a mi. És molt més fàcil del que sembla, creieu-me. L'únic que heu de fer és anar a la web del vostre ajuntament, entrar a la seva seu electrònica i sol·licitar una instància genèrica. Mireu, quan hagueu fet això, us demanarà que us identifiqueu. Aquí és on jo em vaig atabalar perquè no sabia què era l'IDCAT. Solució? Trucar al servei Fem-ho Fàcil. És un servei que ofereix la Diputació de Barcelona on es resonen els dubtes que tinguis sobre tramitació electrònica amb el teu ajuntament. Sí, així de fàcil i senzill. Jo vaig trucar-hi i en 5 minuts tenia tot resolt. Si a vosaltres també us agrada que us solucionen els dubtes de pressa, us deixo el telèfon aquí sota. Visita el nou web de la Diputació de Barcelona Fem-ho Fàcil per resoldre els dubtes sobre tramitació electrònica amb el teu ajuntament.